Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i esta setmana vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Molt bé, Daniela, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I com bé has dit, no? El teu nom és Daniela, treballes com a idol, que és una cosa que anem a analitzar properament, i el teu nom artístic és Nia. Sí. Molt bé. Parlem un poc d'esta aventura que comença amb Union Wave, que és una empresa d'entreteniment dedicada a això dels idols. De fet, podríem començar explicant què és exactament una idol. Has parlat d'una cosa que hi haurà gent que potser no estarà molt familiaritzada, que és això del K-pop. Què és exactament el K-pop i quina diferència té amb el pop valencià o de qualsevol altre lloc d'Europa? I clara, si ve la pregunta del millón, com acaba una xica valenciana fent no només de idol, tinc entès que eres lead singer i visual d'una formació de K-pop. Thank you.
Has parlat, no, d'este primer, no sé si càsting, concurs a Madrid. Nosaltres tenim entès, no, que la teva afició, diguem, més de joventut i infantesa era l'atletisme i era fer esport. Quan vas a Madrid al càsting, ja portaves temps escoltant K-pop o simplement te llançares a l'aventura perquè creies que era interessant o com està el tema? Com bé has dit, no, la indústria del K-pop ha de ser tot perfecte, ha de ser tot a la perfecció. La teua, no sé si formació o com a mínim la teua afició a l'esport ajudarà en això, sens dubte. Com és la teva relació amb les teves companyes? Perquè, clar, estàs en Corea, és un país nou. Fins on sabem, tu, Corea fluid, com a mínim no el parles ni de lluny. I com és viure... No sé si és com l'Acadèmia d'Operació Triunfo, no sé si esteu en una residència, com és viure allà? Val, tornem al càsting aquell. Tu enviaràs un vídeo que estava gravat per a un concurs de Madrid, passes una fase i després és el concurs final, que són 10 persones, això és en París. Tinc entès que era desembre del 2019 o quan fon? Y ya está. ¿Qué pasa? Que el concurso de Madrid no lo iba a pasar, pero
passió militant i un heroi. I des de xiqueta seleccionat els que eren els que eren els civilistes europeus per a este grup de tipus. I ahir, diguem, coincideixes també amb la teva companya italiana i sou vosaltres dos les que passeu a la final, que és el grup. Exacte. Val, perfecte. Llavors, continuem. Diguem que la particularitat d'Union Wave és que el seu objectiu és fer grups de K-pop, diguem que serien com mixtos, en el sentit de que si sou 5 persones, teniu 2 companyes coreanes, una companya que és de Hong Kong i després 2 d'Europa. Com naix aquesta filosofia? Pues la veritat, si que soy sincera, no ho sé, però suposo que seria perquè per a la majoria de grups d'equip són tres formes per asiàtics, també Japó, Corea, també hi ha molts puestos, però sempre són els oïdors de més asiàtics. Ja ha hagut l'altre intent de provar algo diferent. I suposo que és per això perquè volen que obvia que és algo que ara està molt conegut, se globalitza més. I també una manera d'avançar i progressar diferent estil de música també avança i evoluciona. Te vaig a llegir així algunes frases que es poden llegir per internet, com per exemple "Leave K-pop for Asians only, thanks", i altres mostres de haterisme que ha hagut a la xarxa. Com heu rebut este feedback, sobretot d'esta gent més purista que només que vol que el K-pop siga fet per coreans o com a molt per asiàtics? Nosaltres hem après de manera que és per millorar i per a demostrar a la gent que no sol és la gent que asiàtica pot fer K-pop, ja que és sol un estil de música, no és com un rap o com jazz. És considerar que el jazz és sol per a la gent que ha començat a cantar i si estic de música. No sé si m'entens, el que com no és sol és per a gent asiàtica, el que passa és que és un estil de música i és difícil de cantar, ja que l'idioma que se parla que se canta és coreà, no? I és un idioma que no és fàcil, és un idioma que és molt difícil i per això és més fàcil per a la gent asiàtica pronunciar-lo i el K-pop és la gent que li sap el K-pop a la perfecció, entonces és més difícil per a la gent estrangera i per això la gent està acostumada a quan és la gent asiàtica. Jo la meva única experiència en llengües asiàtiques és el xinès i te puc confirmar que els coreans parlen xinès molt millor que els occidentals que l'estudien. Com bé has dit, no? En Corea es busca la perfecció. Com portes el coreà i estàs prenent classes de coreà ara mateixa? Sí, de fet, després de estar les hores de classe, sí, les classes, la veritat que els mestres que tenim són molt bons i l'acadèmia és bastant prou bona. És a dir, aprenem en aquestes 2 hores de classe, aprenem moltíssim i de vegades també estic que tots els professors que tenim de cada i de moltes coses són coreans, són de majoritat coreana i tot fins a part és coreà. Entonces és molt més fàcil per nosaltres canviar més el nostre idioma i és més fàcil per a nosaltres aprendre més ràpid. Parlem de la teva transició a
a la societat coreana. Com estàs vivint el pas en aquesta societat? En qüestió d'idiomes, com és la societat coreana? És oberta a altres idiomes? Només parlen coreà? Amb la qüestió actual del coronavirus, has vist algunes mesures sanitàries fora d'allò habitual o s'està vivint en tranquil·litat i normalitat? Perfecte. Anem a fer un passet cap arrere. Tornem al moment en què fitxes per Union Wave. La primera pregunta, i estem demanant-te una primícia, ja té nom el grup o encara no? Bé, ens quedarem en les ganes, no anem a trencar aquests plans de mantenir el secretisme. Com bé has dit, el K-pop demana perfecció absoluta, n'hi ha gent que es porta tota la vida estudiant per a ser un ídol. En el teu cas has dut com 3 anys estudiant, no? Centrant-se en la teua posició en esta formació, tu vas a ser, com a cantant, entenc que la cantant principal, no? La líder no eres tu, però sí que eres la veu principal de la formació.
Una altra de les particularitats del K-pop és que es canta en coreà, però sempre s'afegeixen alguna frase, normalment en anglès, que és una característica que també es veia en el J-pop, en el japonès. Sento la vocal principal, podrem escoltar frases en valencià i en castellà, o...? Segur que els teus fans valencians estan esperant i delitosos de que pugues soltar alguna frase. Estem segurs que alguna cançó ho permetrà. A banda de lead vocal, també seràs la visual. Això implica que tu tindràs una preeminència a l'hora de la imatge del grup? Sí, no, us ho has explicat perfectament i estem orgullosos de que una valenciana siga la guapa del grup. Val, continuem. Com hem dit, te portes bé totes les dues companyes, però en quina tens més feeling? També vam coincidir, no?, en aquella final de París. Molt bé, perfecte. Parlem ara un poc del futur de la formació, perquè com estem escoltant, esteu treballant molt dur per a començar. Ja teniu data per al primer concert? Ara mateix, quantes cançons teniu preparades ja? Cançons preparades? Sí. És la veritat que jo d'això no tinc idea. D'això se parlen unes altres persones. Nosaltres ara ens dediquem a entrenar i estar preparades. Però tot això no tenim idea. Diguem que entreneu en cançons d'altres grups, no? No sé si BTS o alguna altra de les formacions més famoses en este moment. En les descripcions del grup n'hi ha una paraula que s'ha repetit, crec que també en aquell directe d'Instagram que fèreu fa uns dies ho comentàreu, que el vostre concepte anava a ser powerful, no? Que, com a que la característica del grup anava a ser la potència. Podries desenvolupar un poc aquesta idea?
Estem parlant de dones empoderades, en definitiva. Efectivament, delicats som tots i totes, o sigui que en aquest sentit no és un concepte pejoratiu, però estem parlant d'empoderar i de ser un grup enèrgic. A nivell musical, com sonareu? Més com BTS, més com altres formacions o...? Llavors, com que ara estem en la fase de preparació del grup, suposo que és pronta per a donar dates per a que vos puguem escoltar així en València, però més o menys qual calcules tu que podrem escoltar una cançó del nou grup? Perfecte, llavors tindrem que esperar un poquet, però vaja, com que avui en dia estem connectats per les xarxes, una volta debuteu en Corea, es considera debutareu així. Molt bé, Daniela, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del programa. Jo crec que hem après molt sobre aquesta nova experiència teua en la que te desitgem molta sort i també sobre el K-pop, que és una realitat que jo no coneixia massa. I res més, moltíssimes gràcies i una abraçada ben forta des de València cap a Seül, suposo que estàs. Doncs això, moltíssimes gràcies i molta sort de cara estiu, sobretot en l'estrena del nou grup. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.